Molt bon dia, moltes gràcies a tots i totes per ser aquí un any més, un altre 11 de setembre a l'acte polític de Poble Lliure i La Forja. Moltes gràcies també a tothom que està fent possible aquest acte, perquè si alguna cosa tenim el poble català, si alguna cosa tenim els catalans, és organització a diferents nivells, a nivell sindical, a nivell estudiantil, a nivell juvenil i també a nivell de societat civil en el seu conjunt. Quin goig estar un any més aquí al Passeig del Born i al Fossar de les Moreres veient aquests carrers tan plens, desbordants d'il·lusió, desbordants de lluita, d'inconformisme, però sobretot de consciència nacional i social. Una consciència que en aquest nou cicle polític serà més important que mai. Cal que tornem a cridar ben alt, amb una sola veu, que els carrers seran sempre nostres. Perquè la independència la farem des de baix. I la farem amb una sola veu perquè el que ens ha mancat aquests darrers anys ha estat una unitat estratègica que és indispensable per fer la independència. I també ho farem com una sola veu perquè som conscients que la lluita d'alliberament nacional del nostre poble és absolutament indestriable de la nostra lluita d'alliberament com a classe. Per posar un exemple, aquí al costat, a la Barceloneta, s'està celebrant ara mateix la Copa Amèrica de Vela, un cas paradigmàtic dels macroprojectes que precaritzen les nostres vides i espanyolitzen la nostra nació. Representen un model econòmic al que ens hem d'oposar com a treballadors, però també com a catalans. I un missatge a tots aquells que es diuen nacionalistes, que es diuen independentistes, però que alhora, la veritat, defensen aquest tipus de projectes. Sabem que teniu molt clar quines són les vostres prioritats i les vostres prioritats no són aquest país. La nostra lluita, com dic, com a nació i com a classes, és inseparable. I això ho diem també amb aquells que s'erigeixen com els màxims defensors de la lluita obrera, però que obvien sistemàticament una de les principals opressions que travessen el nostre poble, que és el fet de ser un país ocupat pels estats espanyol i francès, amb tot el que això comporta a nivell lingüístic, a nivell polític, però també a nivell econòmic. Perquè encara que pugui semblar que està passat de moda, que això és un discurs de fa 10 anys, continua sent una realitat ben vigent. Espanya en roba, i en roba concretament més de 20.000 milions d'euros cada any. I aquests diners, que no ens enganyin, no van destinats a millorar les condicions de vida de les classes populars d'arreu de l'estat espanyol, sinó que serveixen perquè la seva burgesia local pagui menys impostos i pugui acumular més riquesa. Perquè per molt que ho intentin, disfressar de solidaritat, no hi ha perspectiva de classe que pugui justificar aquest espoli. Només des d'una òptica de l'extractivisme imperialista podem entendre per què succeeix en tot el seu abast. I no ens equivoquem, els catalans de solidaris en som molt, però nosaltres decidim amb qui som solidaris. I estic convençudíssim de que hi ha pobles arreu del món que necessiten molt més la nostra ajuda fora del marc de l'estat espanyol. A Can Podemos i a Can Sumar parlen molt, sempre que poden, de fet, de burgesia catalana, però curiosament no parlen mai de la burgesia espanyola, que ja ens desconeixem. Com si la burgesia catalana no s'alineés amb els interessos de l'estat espanyol sempre que té oportunitat. O és que ens n'olvidem del que va passar amb aquest país l'octubre de l'any 2017? O és que ens n'olvidem de què van fer els empresaris d'aquest país, molts empresaris d'aquest país, l'octubre del 2017 deslocalitzant empreses? La lluita per la independència és també la lluita de la classe treballadora, perquè l'ascens polític del poble català
xoca frontalment amb els interessos i l'estructura política dirigent i hegemònica de l'estat espanyol. I per això, un dels principals objectius de Poble Lliure i la Forja durant aquest darrer cicle polític ha estat l'enfortiment del sindicalisme nacional i de classe representat amb la intersindical. Un sindicalisme desacomplexat, sense renúncies ni sucursalismes, com ja han fet a Galícia amb la SIGA i a Euskal Herria amb l'AP. Aquesta és una de les grans tasques pendents de l'independentisme d'esquerres català i ho repetirem els cops que faci falta. No podem tenir cap militant independentista donant suport als sindicats del règim, cap militant independentista afiliat als sindicats del règim. Això és construir nació, com també ho és defensar la nostra llengua, aquella que relliga el conjunt dels països catalans. Una llengua viva, malgrat portin més de 300 anys volent-la reduir a un folclorisme inofensiu. Des de Felip V que ho intenten, i ara igual més dissimuladament també Pedro Sánchez, passant pel ministre d'Educació José Ignacio Wert, que deia allò de queremos españolizar a los alumnos catalanes. I és que és normal que ho intentin, perquè el català, com ha dit la Zaia, és un dels elements identificatius del nostre poble i és precisament la catalanitat i la consciència d'aquesta l'obstacle més gran per la sostenibilitat de l'ocupació espanyola als països catalans. La consciència de no ser res si no s'és poble, que deia Vicent Andrés Estellés. I això ens ho creiem de debò, oi tant que sí. Som nació i som un sol poble. Som un sol poble i és cert que la realitat és complexa i que en molts punts del nostre país potser el català no s'utilitza amb la freqüència que ens agradaria o fins i tot que el sentiment de catalanitat no estigui molt arrelat. Però això no ens pot portar en cap cas a assumir posicions essencialistes o excloents, perquè aquesta seria la verdadera victòria a l'espanyolisme. Els catalans no som una tribu, som una nació moderna i ens hem de comportar com a tal. I afegeixo, evidentment que els catalanoparlants tenim dret a parlar en català als països catalans, més faltaria, però afegeixo, qualsevol persona que visqui als països catalans té dret i el deure d'aprendre a parlar català. I això només ho podem garantir amb una escola 100% pública, immersiva, que garanteixi de debò l'aprenentatge de la nostra llengua per a tothom, hagin nascut al barri que hagin nascut i vinguin d'on vinguin. Perquè un fet que hauria de ser el més normal del món, estudiar en la teva llengua al teu país, sembla que aquí sigui una anomalia espectacular. Nosaltres, en realitat, volem el mateix que volen la resta de pobles del món. Nosaltres creiem en la igualtat. Si un estudiant de Càceres pot estudiar en castellà, qualsevol estudiant dels països catalans ha de poder estudiar en català. És tan senzill com això. L'any passat, i ara ho comentava també la Zaia, ens lamentàvem de la tornada dels governs, igual més desacomplexats, la tornada dels governs anticatalanistes i de dretes al País Valencià, a les Illes, a la Catalunya Nord, i avui ho hem de lamentar també aquí, al Principat de Catalunya, amb l'arribada del PSC més espanyolista i més de dretes de la història. Però no oblidem que no ha arribat sol al poder. No oblidem que sense la complicitat d'Esquerra Republicana i les seves joventuts no hauria estat possible la tornada de l'espanyolisme al govern de la Generalitat. Són còmplices de tot el que faci el seu govern. Perquè l'estratègia de la gestió autonòmica, de gestionar el mentrestant i de la desmobilització és la que ens ha portat fins aquí. I diem ben clar que nosaltres no tenim por a la confrontació, perquè quan ha avançat el nostre moviment no ha estat pactant amb l'estat espanyol, ha estat confrontant-lo i, per tant, aquí no rendeix ningú. Visca la terra!